Vols virtualitzar una assignatura? Vols impartir docència no presencial? Doncs benvingut al curs de Moodle 1, un curs on t'explicarem de forma molt pràctica i senzilla com virtualitzar una assignatura. Per començar, et volia explicar on trobaràs tota la informació en relació a l'assignatura. Tota aquesta informació la trobaràs a l'espai Moodle. Pensa que allà hi tens un espai on estan les qualificacions, accés directe a la documentació i també trobaràs les nostres adreces de contacte. D'altra banda, també et volia explicar com hem dissenyat aquest curs. Aquest curs s'ha dissenyat considerant dues coses. Primera, el model de docència no presencial de la URB i segona, el perfil del docent URB. El docent URB és un docent que, en general, té poca experiència en docència no presencial, però molta en docència presencial. Per aquest motiu, hem considerat important explicar com compartir recursos expositius a Moodle, com generar activitats de tipus autoavaluatiu a Moodle, en concret els qüestionaris, com generar activitats de treball en grup, com per exemple els fòrums, i com implementar activitats de tipus lliurament. Per nosaltres és molt important no només ensenyar com implementar aquests recursos, sinó també com gestionar-los, per tal que els estudiants puguin treure el màxim partit de totes les activitats. I res més, només volia desitjar que aprofiteu al màxim aquest curs i que ens trobem ben aviat als fòrums de dubtes de l'Espai Moodle. Fins aviat!